Hem destinat més de 1.000 milions a la lluita contra la pandèmia, en tots els aspectes. Ens agradaria dedicar-ne més i ho anem a fer en el futur. Jo no faig anuncis sense contingut, això és el que diu vostè i me pareix molt bé, vostè ho pot repetir sempre. El Bono Viatge estarà en marxa a partir del 20 d'octubre. I això significarà que milers de valencians podran tindre accés a un turisme en més condicions i, sobretot, que podrem aguantar a milers d'empreses que en aquests moments estan en situació difícil. Això és fer polítiques actives d'incentius per tal d'aconseguir que tots puguem eixir el millor possible d'una situació que és extraordinàriament complicada. El número de persones hospitalitzades ha caigut el 22% en una setmana. Ara hi ha 389 persones ingressades, 100 menys. Malgrat tot, nosaltres estem lluitant en tots els àmbits, en el plano econòmic, en el plano social i el pla sanitari, sobretot en el sanitari, perquè sense superar la pandèmia no hi haurà cap solució a les altres crisis. Moltes gràcies. La nostra situació és millor. Sap per què és millor, entre altres coses? Perquè ahir vam rebre una notícia extraordinàriament positiva. Fa dos dies estava parlant amb el president d'Osbec i amb altres representants del turisme i estàvem insistint en una qüestió que era fonamental, que Bèlgica, per la importància que tenia, obrir les portes al turisme i obrir les portes a la relació sense quarantena en Espanya i, en aquest cas, sobretot, en la Comunitat Valenciana. En una qüestió que és fonamental, i és que la Comunitat Valenciana, sí, la Comunitat Valenciana i Canàries, sí, soles Comunitat Valenciana i Canàries, en aquests moments són aquelles comunitats que el govern de Bèlgica ha decidit que no tinguin que passar quarantena.